I ho comentàvem abans, una mica el que he observat a raó d'aquesta entrevista i de pensar en tot això, que en el nostre equip és un equip fantàstic i hi ha paritat total i absoluta, fins i tot als diferents nivells, no? de més formació i de menys formació, en homes i dones. El que sí que veig és que, curiosament, o no, hi ha molta diferència entre aquesta línia investigadora i el personal de suport. La línia investigadora potser som 80% homes, personal de suport potser som 80% dones. I això és una mica el que m'aporta la reflexió, de que hi ha coses que no són evidents i no es fan conscientment, però que no hi ha paritat. Ens hem de preguntar per què està passant d'on ve. Tu, quan ens fem aquesta pregunta, a quina resposta ve al cap o a quina reflexió arribes? Clar, són molts anys i crec que la meva reflexió és que som nosaltres mateixes. I en el meu cas, recordo molt bé el moment de la decisió que vaig dir trio personal de suport. I de fet me trobo molta gent jove, moltes noies joves que diuen la línia investigadora no és per mi, trio personal de suport. Que és molt maco, m'encanta i no m'arrepenteixo d'aquestes decisions, però sí que m'arrepenteixo de no haver sigut més conscient en aquell moment, de no haver tingut role models, dones, que potser van triar per aquesta línia de recerca sense sacrificar el que jo pensava en aquell moment que s'havia de sacrificar.